Benvinguts, soc la Mar i avui veurem el que són els nombres quàntics per així entendre una miqueta més com són els àtoms. Doncs el primer de tot que hem de saber per poder definir els nombres quàntics és què és un orbital. Doncs un orbital sempre ens l'hem imaginat com una circumferència on hi està passejant un electró, però no és així. Un orbital realment és el que anomenem una funció d'ona. Que aquesta funció d'ona el que realment defineix és una regió de l'espai, és una zona en l'espai on tenim una alta probabilitat de trobar un electró. Nosaltres no podem definir on està exactament un electró. El que sí que podem definir és un lloc on probablement hi haurà aquell electró. Per això el que fem és definir el que anomenem orbital atòmic, aquesta regió on hi haurà molta probabilitat de trobar l'electró. Però com definim aquesta funció d'ona? Doncs per definir aquesta funció d'ona el que necessitem és el que anomenem nombres quàntics. Doncs aquests nombres quàntics definiran una funció d'ona concreta, és a dir, estaran fent referència a un orbital concret. És a dir, que aquests nombres quàntics el que m'estaran indicant és com és aquest espai, com és aquesta regió. Per fer-ho necessitarem diferents. Realment tenim 4 nombres quàntics, però ara veurem que realment només són 3 el que em defineixen aquesta regió de l'espai i després n'hi haurà un quart que el que farà és definir en concret com es mou aquell electró. Anem doncs a veure concretament quins són aquests nombres quàntics, com es diuen i què defineixen. Doncs comencem definint aquests 3 primers nombres quàntics que definiran el que és l'orbital. Deixem el quart per després. El primer nombre quàntic que veurem és el que anomenem n. Aquest nombre quàntic l'anomenem principal. Doncs aquest nombre principal representat per la lletra n el que ens donarà informació és sobre el seu tamany. Per tant, com més gran sigui el nombre principal, m'estarà indicant que aquell orbital és més gran que l'altre. Un orbital amb n3 serà més gran que un orbital amb n1. Però a part de donar-nos informació del tamany, el que és molt important és que també ens dona informació de l'energia. Això serà molt important. Per què? Perquè a l'hora d'emplenar els diferents orbitals amb els electrons de cada àtom haurem de tindre en compte l'energia de cada orbital. Sempre s'emplenaran primer els orbitals menys energètics i després anirem cap als més energètics. Per això, la informació d'aquest nombre principal sobre l'energia serà important a l'hora de fer configuracions electròniques que realment m'estaran dient on es troba cada electró. És a dir, cada electró del meu àtom en quin orbital es troba. I quins valors pot prendre n? Doncs n va del nombre 1 al nombre 7. Per tant, tindrem 7 nombres principals, de l'1 al 7. Després de veure els diferents nombres quàntics, faré una taula resum perquè puguem entendre una miqueta més com es relacionen els diferents valors dels diferents nombres quàntics. Tots després del principal vendrà el següent que es representa per la lletra L, que l'anomenem nombre quàntic d'un secundari. Comencem pel principal i el següent l'anomenem secundari. De què ens dona informació aquest nombre secundari? Doncs aquest nombre secundari ens donarà principalment informació de la forma. Ens dirà quina forma té aquell orbital. En funció del valor que tingui la L d'aquell orbital tindrà una forma o una altra. Però no només ens dona informació sobre la forma, també ens dona informació sobre l'energia. No tant de poder com el principal, però també sí que el secundari fa que l'energia d'un a l'altre sigui una miqueta diferent. Per això també haurem de tindre en compte aquesta L, aquesta energia, a l'hora de fer les configuracions electròniques. Però quins valors agafa aquesta L? Doncs aquesta L va des del 0, en aquest cas no comença l'1 sinó el 0,
fins a n menys 1. És a dir, depèn de quina n tinc, doncs podré tenir unes L's o unes altres. I quines formes representen cada un d'aquests valors? Doncs mireu, el valor 0 el representem per la lletra S i representarà una esfera. El valor 1 el representarem per la lletra P. Això, sobretot, serà important a l'hora de fer configuracions electròniques i aquest tindrà una fórmula lobular. Després tenim ja el valor 2 que representa la D i veurem també només fins al valor 3 que representa la F. Aquests ja tenen unes formes més complexes que si voleu ràpidament buscant per internet podreu veure una mica com són les representacions d'aquests altres orbitals. Llavors, què ens hem de quedar d'aquest secundari? Sobretot, que ens donarà la informació de la forma, també de l'energia, que per ara coneixeré 4 valors que estaran relacionats amb 4 lletres distintes que m'estaran dient 4 formes diferents i que els seus valors dependran de la n. Si jo tinc n igual a 1, només la L podrà ser el 0. Si tinc n igual a 3, puc agafar el 0, l'1 i el 2, que serà 3 menys 1. El que he dit. Després farem una taula resum amb tota aquesta informació d'aquests números perquè ho puguem entendre millor. Però això depèn del valor de la n. Pot anar des del 0 fins a l'n menys 1. Anem per acabar amb el tercer nombre quàntic que defineix orbital. Recordeu que després n'hi haurà un quart. Doncs el tercer el representem per una m i al costat un sub-L, és el que anomenem magnètic i del que ens dona informació és de com està orientat, és a dir, l'orientació de l'orbital. En funció de la forma podrà estar orientat d'una manera o l'altra. Per tant, ja estic indicant que aquest valor dependrà del secundari i recordeu que el secundari també dependrà del principal. Quins valors agafarà? Doncs anirà de menys L passant pel 0 fins a L. El que us he dit depèn de la L. Mireu, un exemple ràpid per entendre una miqueta més això de l'orientació. Si la L és 0, he dit que és un S i que és una esfera. Per tant, aquest des de menys L, que serà 0, i ja és 0 fins a L, que és 0, només pot agafar el valor 0. M'està indicant que només té una orientació. Si ens imaginem una esfera, podem veure clarament que l'orientem com l'orientem, sempre tindrà aquesta mateixa forma. No hi haurà variació d'aquesta orientació. Per tant, només té una possible configuració. En canvi, per exemple, si jo agafo una L1, puc veure que podria tenir menys 1, 0 i 1. És a dir, 3 orientacions. Per què? Doncs 1 representa el lobular, que tindria una forma d'aquest estil. Per això, jo ho puc orientar de 3 formes diferents. La puc orientar en horitzontal, la puc orientar en vertical o el puc orientar en el sentit que diríem, si això és X i seria el Z, és a dir, cap a dins la pissarra i cap a vosaltres. Perquè ho pugueu entendre una mica millor, vaig intentar dibuixar els eixos. Això seria l'eix X, aquesta seria sobre l'eix Y i aquesta seria sobre l'eix Z. Molts cops li diem que això és l'orbital Px, Pi i Pz, que fan referència a l'orientació en el nombre quàntic ml menys 1, aquí tindria ml0 i aquest ml igual a 1. Fixeu-vos, cada orientació té un nombre quàntic diferent. Tenen la mateixa forma, per tant, el mateix nombre secundari, però tenen diferent nombre magnètic, per tant, tenen diferent orientació. Doncs, en funció de la forma que tinguin, podran tenir diferents orientacions. Llavors, el nombre magnètic depèn del nombre secundari. Per acabar, ens queda el darrer nombre, que és la S, que fa referència a l'espín. Aquest
no l'he posat conjuntament amb els altres tres perquè només fa referència al moviment de l'electró, no defineix com és l'orbital. Per tant, amb els tres primers ja puc saber com és l'orbital i aquest el que farà referència és com gira l'electró sobre ell mateix, si en sentit horari o en sentit antihorari. Per tant, només podrà agafar dos valors i aquests dos valors seran el de més un mig i el de menys un mig. Qualsevol altre valor no serà correcte per definir l'espín. Per què és important, però, que hi hagi aquests dos diferents valors de l'espín? Doncs perquè resulta que hi ha un principi, que és el principi d'exclusió de Pauli, que aquest principi ens diu que un electró ha de tenir els quatre nombres quàntics diferents. Llavors, si jo defineixo un orbital en tres nombres quàntics diferents i només tinc dues opcions per l'espín, per acabar de definir aquest electró, voldrà dir que en cada orbital definit per aquestes tres només puc posar-hi dos electrons. Un electró amb l'espín més un mig i l'altre electró amb l'espín menys un mig. Doncs d'aquí el que he dit, que per un electró necessito que els quatre nombres quàntics han de ser diferents. No puc tenir cap electró que tingui els quatre nombres quàntics iguals. Puc tenir-ne tres d'iguals, però el darrer haurà de ser diferent. No podré tenir mai dos amb els quatre nombres quàntics iguals. Llavors, això implica que el que tinc són dos electrons per orbital, degut a que només pot agafar dos valors diferents aquest darrer nombre quàntic de l'espín. Doncs bé, ara intentem, amb aquesta informació que tenim, intentar emplenar la següent taula, sobretot per veure quants nombres d'electrons m'acaben en cada tipus d'orbitals i això em facilitarà el dia que vulgui aprendre a fer configuracions electròniques i saber quants electrons hi caben en cada tipus d'orbital. Doncs comencem pel principi. Si tinc el nombre principal n igual a 1, doncs anem a veure quins possibles secundaris tinc. Com que els possibles secundaris van des de 0 a n-1 i n-1 seria 1-1 que és 0, per tant, en el cas del nombre principal 1, només tinc la possibilitat de tenir un secundari que sigui 0. Llavors, si tinc n1 i l0, com es dirà aquest orbital? Doncs simplement posaré el nombre del número principal i al costat la forma d'aquest orbital. Com que és 0, la forma 0 hem dit que es representava amb la lletra S, que recordem que era una esfera. Llavors, si és una esfera, quantes inclinacions tindrà? Quantes orientacions tindrà? Només tindrà una orientació. Recordeu que va des de menys L passant per 0 fins a L. Si L ja és 0, només tinc l'opció de que tingui una sola orientació, que serà la 0. Llavors, si només tinc una orientació d'aquest tipus d'orbital, només en tinc un i, per tant, en total, aquí només m'hi cabran dos electrons, el que tingui l'espín més un mig i el que tingui l'espín menys un mig. Anem a veure què passa, però, en el cas del n igual a 2, que aquí ja tenim una miqueta més de joc. A l'n igual a 2, doncs tenim que L pot agafar dos valors, ara, perquè va des del 0 fins a n-1, que n-1 és 2 menys 1, és 1. Per tant, pot agafar el valor 0 i també pot agafar el valor 1. Si agafo el valor 0, com es dirà aquest orbital? Doncs és la forma esfèrica, és la forma S, per tant, es dirà 2S. I en el 2S només pot tenir una sola inclinació, que també, com en el cas d'abans, degut a que la L és 0, només puc tenir una orientació que serà la 0. Per tant, en aquest tipus d'orbitals m'hi cabran també només dos electrons, com en el cas de l'1s. Però anem a veure què passa si la L és igual a 1. Doncs que aquest orbital, ara en comptes de dir-se 2s, es dirà 2p. La forma L igual a 1 representa la lletra P. I ara aquí ja tinc més
inclinacions. Recordeu que aquest era el lobular, per tant pot estar orientat horitzontalment, verticalment o dins el pla, que seria ficant-se dins la paret i cap a vosaltres. Llavors, aquí puc tenir tres opcions. Puc agafar des de menys L, que seria menys 1, el 0 i l'1. Per tant, tinc tres inclinacions. Recordeu, aquestes li solen dir Px, Pi i Pz. Això que m'estarà indicant que tinc tres orbitals 2p. Si tinc tres orbitals 2p i en cada un d'aquests orbitals m'hi caben dos electrons, què puc veure? Que doncs en aquest 2p ara ja no només m'hi caben dos, no, m'hi caben 6, perquè resulta que jo tinc tres orbitals. Llavors, sempre que treballem amb orbitals 2p, sabrem que allà dintre hi pot caber un total de 6 electrons, 2 a cada un d'aquests orbitals. Ara em salto el 3 perquè hi ha coses repetides del 4, però vaig a fer el número 4 perquè veieu tots els casos de tenir 0, 1, 2 i 3 de les possibles formes. Per tant, la L ara va des de 0 fins a n-1, això el que deia, per tant pot agafar el 0, pot agafar l'1, pot agafar el 2 i pot agafar el 3. Si agafa el 0, molt senzillet com l'altre cas, serà, en aquest cas 4 perquè el principal és 4, 4s, la inclinació només pot ser 0 i aquí només m'hi caben 2 electrons. Vaig a marcar-ho així perquè ens quedi bé. En aquest cas només m'hi caben 2 electrons. En el cas de l'1, doncs és un orbital p, per tant, 4p, i ja hem dit que en els p's té menys 1, 0 i 1 d'inclinació, per tant, m'hi caben 6 electrons. Anem a veure però què passa si L és igual a 2. Si L és igual a 2, doncs ara l'orbital serà D, en aquest cas 4D. Què passa en el 4D? Quantes inclinacions tinc? Doncs va des de menys L, que ara és 2, és a dir, menys 2, després agafarà el menys 1, el 0, l'1 i el 2. Per tant, puc agafar 5 orientacions diferents. Si puc agafar 5 orientacions diferents d'aquest tipus d'orbital i en cada orbital m'hi poden caber 2 electrons, doncs 5 per 2, en els orbitals 4D m'hi cabran un total de 10 electrons. Per tant, aquí, quan haguem de fer configuracions electròniques, podré saber que m'hi caben fins a 10 electrons. I anem a veure en el cas ja que la L sigui 3, que és fins al màxim que coneixerem, doncs aquí seria 4F, la forma seria la F. I de quins valors pot prendre l'orientació? Doncs ara va de menys L, que és menys 3, menys 2, menys 1, 0, 1, 2 i 3, és a dir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 orientacions possibles té aquest orbital F. Per tant, 7 orientacions possibles i en cada una m'hi caben 2 electrons, això voldrà dir que en aquest orbital m'hi caben un total de 14 electrons. Doncs fixeu-vos que sabent desxifrar en cada tipus de nombre quines possibles formes tinc, puc saber com són aquests orbitals i a més podré saber quines orientacions té, quantes possibles orientacions i amb això al final tindré el valor del nombre d'electrons que m'hi caben en cada un dels orbitals. Si us hi fixeu, el que ens dona al final que en els orbitals S hi caben 2 electrons. En els orbitals P m'hi caben 6 electrons. En els orbitals D m'hi cabran 10 electrons. I finalment, en els F m'hi cabran 14 electrons. Doncs fixeu-vos la importància de conèixer els nombres quàntics per poder fer configuracions electròniques. Doncs fins aquí l'explicació del que són els nombres quàntics i la importància que tenen per poder fer configuracions electròniques. Espero que us hagi quedat clar. Si no és així, dirigiu-vos als comentaris i els resoldré els dubtes tan aviat com sigui possible. I també espero veure-us en el pròxim vídeo sobre configuracions electròniques.
Si us ha agradat el vídeo, si us plau, poseu un m'agrada. Si us agrada el canal, subscriviu-vos i sobretot també compartiu-lo. Moltes gràcies!